La història esportiva de la ciutat d'Alcoi ha deparat grans resultats al llarg dels temps. Tant és així que els clubs alcoians de totes les disciplines han aportat efectius a grans competicions esportives, entre les que es troben els Jocs Olímpics. Pel moment, només un esportista nascut a la ciutat dels Ponts ha tingut l'honor d'acudir a unes Olimpiades. El seu nom és Néstor Abad i la seva especialitat és la gimnàstica. Durant les vacances nadalenques de les que gaudeix l'esportista a la seva ciutat natal, ha aprofitat per a visitar a les joves que formen part dels dos clubs de gimnàstica que existeixen al COI. Desenes d'alumnes han pogut aprendre alguns dels passos per a convertir-se en esportista professional de la gimnàstica com el seu ídol, internacional espanyol de la disciplina i també participant en mundials de l'especialitat. Vam parlar amb Néstor en aquests dies de vacances, que ell no tenia entrenaments en Madrid, i van comentar la idea de que bueno, estaria molt bé que els xiquets i xiquetes que competeixen en gimnàstica artística de la nostra ciutat, en els dos clubs, tant en el Pastoret com en l'Esport, pues que poguessin compartir en ell un entrenament, que explicaran un poc les seves experiències, la seva forma d'entrenar en el CAR en Madrid, que és totalment diferent. Muy contento, se han portado genial, estaban haciendo caso constantemente y para mí es un orgullo venir aquí y enseñarles un poco de mi experiencia y lo que hago todos los días. Yo me veo como una persona normal, ¿no? Yo soy, no sé, soy un deportista más y me hace gracia que me vean así como tan idolatrado y porque me siento como ellos. Yo he venido aquí y me siento como cuando era pequeño y venía aquí a entrenar y me siento igual. Saber cómo es cada movimiento que están realizando. Tienen que sentir todo el cuerpo, tienen que saber cómo se realiza correctamente, desde lo más básico hasta lo más complejo. Si tú controlas lo más básico, seguramente lo más complejo te salga más fácil. Estoy muy mentalizado y tengo muchas ganas de trabajar, ya que pues vas más motivado, ¿no? Si has tenido un año anterior muy bueno, pues tienes ganas de seguir progresando e ir a por más. Les vacances escolars pel Nadal han fet que molts joves hagin presenciat la classe magistral que ha impartit Abad a la ciutat que el va veure néixer. Sobre els seus consells, esperen cimentar un futur brillant per a la gimnàstica alcoiana, que en categories inferiors està aconseguint molts bons resultats. L'objectiu dels consells és precisament aplanar el camí per a que les noves generacions de gimnastes tinguin majors possibilitats per a triomfar en un esport minoritari, però molt seguit a la capital alcoiana. Néstor Abad torna passats els Nadals a Madrid per a continuar amb la seva preparació amb la selecció espanyola.